Però tot i així, doncs, aprofitarem, ja que el tenim aquí, i a més donar-li benvinguda i demanar-li que signin el llibre d'honor, aprofitarem per parlar d'alguns temes que com a ciutat i com a comarca ens interessen molt. I, evidentment, un dels temes és comentar el tema de la variant d'Olot. Segurament els que sou els mitjans de casa, doncs ja m'heu sentit moltes vegades explicar quina és la situació, però bé, ara hi ha un element nou que sí que apareix en l'horitzó, que és el desplaçament que durant aquest mes d'abril farem a Madrid per intentar aconseguir, doncs, de que Fomento d'alguna manera es posi les piles i a fer avançar el projecte. Tornar a dir això de que des de que el govern anterior i l'actual govern estan en el poder, per dir-ho així, estan en el govern, ha avançat molt el tema de la Generalitat. La part de la variant que correspon fer a la Generalitat estava encallada precisament a Medi Ambient. La Marta ja fa un parell d'anys, ens va ajudar i va desencallar el tema de la variant d'Olot per part de la Generalitat, i jo sé que el projecte constructiu està gairebé acabat, si no és que està acabat de tot, perquè hi ha el director general aquí, el senyor Flores, que segur que ell doncs us pot acabar-ho de concretar. En canvi, a Madrid ens diuen que sí que hi havien vist algun dibuix, però que ells estan encara fent estudis. Bé, doncs, sé que la Generalitat, doncs, en nom nostre ja hi ha mantingut contactes. Nosaltres també hem parlat amb el delegat d'aquí i em sembla que amb aquesta visita que esperem fer a Madrid volem desencallar el fet de que decidim d'una vegada per totes el traçat de la variant que correspon fer a l'Estat, i que per tant nosaltres fixem el nostre objectiu, com ja també us he dit diverses vegades, en que al final d'aquest mandat tinguem tot el projecte i tots els papers que s'han de fer per fer la variant els tinguem ja redactats, els tinguem a punt i estiguem pendents, doncs, de que la situació econòmica permeti començar les obres. Estem absolutament compromesos amb el projecte de variant d'Olot. A més, estem determinats a fer possible que aquest mandat municipal i aquesta legislatura sigui absolutament rellevant i decisiva per deixar el projecte definitivament encarat. Com sabeu, aquest projecte té a veure també amb el projecte de variant de les preses. Són dos projectes que corren en paral·lel i que són els que finalment donaran sentit a la inversió milionària que en el seu moment es va fer a Bracons i que a data d'avui, doncs, no té els nivells d'utilització que havíem previst inicialment. Completar aquesta infraestructura és bàsica per la vertebració del país de ponent a llevant, no? I jo crec que en aquest sentit ens hem de determinar a fer-ho possible. Aquesta és una absoluta prioritat del govern de Catalunya. És una absoluta prioritat de l'alcalde d'Olot. És de les primeres coses que, junt amb la seva felicitació, em va dir el primer dia que vam parlar després de ser nomenat. I per tant, doncs, ara el que hem fet, que és molt important, és fer que també sigui una prioritat per part del Ministeri de Foment. En aquest sentit, en els propers dies, presidits per l'alcalde d'Olot, hi haurà una delegació catalana, amb l'Ajuntament d'Olot i el Govern de Catalunya, que anirà a reunir-se a Madrid per mirar d'acabar de guanyar aquestes complicitats. Per la nostra banda, el departament, en pocs mesos, en poques setmanes, tindrem el projecte executiu de variant fet, i per tant jo crec que tot el que són papers es podrà deixar definitivament orientat en aquest mandat i en aquesta legislatura. Jo crec que això és una cosa important que finalment només necessitarà del concurs del Ministeri de Foment pel que li correspon des del punt de vista pressupostari.